L'espectacle del passat dissabte a càrrec de la pirotècnia Maria Angústies Pérez de Granada ha guanyat el 43è concurs internacional de focs d'artifici de la Costa Brava Trofeu Vila de Blanes d'aquest 2013. El veredicte l'han emès avui al vespre els membres de la Comissió Tècnica i del Jurat Popular en un acte que ha tingut lloc a la sala de plens de l'Ajuntament de Blanes. La pirotècnia granadina ha sumat 8.188,21 punts, seguida de molt a prop, en segon lloc, per la pirotècnia Volcano, que va disparar els focs dijous i que ha sumat 8.171,43 punts. Tal com es desprèn de les puntuacions obtingudes, el veredicte del 43è concurs de Blanes ha estat molt renyit i tan sols la diferència de 16,78 punts han decidit qui s'enduia el premi. En tercer lloc s'ha situat la pirotècnia zaragozana, que va actuar divendres amb 6.958,21 punts. I per últim, el quart lloc ha estat per la pirotècnia canadenca Sirius, que va obrir el concurs la nit de dimecres i que ha obtingut 5.867,14 punts. La pirotècnia Maria Angústies Pérez rebrà 6.000 euros com a premi, així com la invitació a participar al 44è Concurs Internacional de Focs d'Artifici de la Costa Brava Trofeu Vila de Blanes de l'any 2014. Igualment, el guanyador serà convidat perquè s'encarregui de realitzar l'espectacle pirotècnic que es farà a Girona el proper novembre amb motiu de les festes de Sant Narcís. L'alcalde, que també forma part del jurat del concurs, ha recordat que des de l'Ajuntament s'ha continuat apostant enguany per l'organització del certamen, no tan sols pel seu incentiu econòmic, sinó també pel seu atractiu cultural i lúdic. És un esdeveniment cultural pels focs, és un esdeveniment festiu, però també és un esdeveniment econòmic. Aquest any, tots els dies, però especialment el divendres i sobretot el dissabte, doncs les riuades de gent que hi havia, o quan després dels focs es visitava els diferents actes que es feien a tot arreu, doncs hi havia una munió de gent enorme, no? Això és, evidentment, l'Ajuntament aguanta fort, perquè creiem que és imprescindible mantenir aquesta activitat econòmica, perquè d'això hi ha molts llocs de treball i moltes empreses que en depenen, no? El veredicte del concurs, a més, sumant les votacions de les 39 persones que formen part del jurat popular, afegint-hi després, mitjançant una fórmula matemàtica que dona més pes a aquest segon ingredient, les votacions dels 8 membres de la comissió tècnica.